T'apuntes a anglès online, però 2 months later encara no saps quina cara fa la teacher. O t'inscrius al gimnàs, amb la intenció d'anar-hi cada dia, però no t'hi han vist el pèl en 6 mesos. Ei, no pateixis, ens passa a tots. Però... I si destines aquests diners a un projecte amb impacte real? A Sant Pau posem en marxa un nou programa de socis on amb petites aportacions pots generar grans canvis. 20 euros al mes es poden convertir en sessions d'esport per infants en tractament oncològic o en hores d'investigació per combatre l'Alzheimer. Ara és el moment de seguir construint tots junts aquest gran projecte col·lectiu. Un projecte que sempre ha format part de la teva vida. Aquest Nadal, per tu, pels teus, per tothom. Fes-te soci de Sant Pau.